En definitiva, la present llei vol contribuir a tancar ferides encara obertes en els espanyols i a donar satisfacció als ciutadans que van patir, directament o en la persona dels seus familiars, les conseqüències de la tragèdia de la Guerra Civil o de la repressió de la dictadura. La comunicació era anant a casa de les persones, perquè no hi havia res. Si volies saber alguna cosa, anaves a la cosina, a la tia, a la prima, a l'amiga, i si volies saber alguna cosa, preguntaves i t'ho dien. I ja està, res més. I clar, quan tenies que donar un avís o alguna cosa, tenies que anar, perquè telèfon no ne tenies. Era tot a base de caminar. Hi havia persones que tenien interès d'anar a veure i quan veia un camió se n'anaven els soldats a veure la família. Allí enfront de ma casa hi havia una que deien la xaua que sempre que trobava un soldat se n'anava a veure un nòvio, perquè quasi no havia cartes ni havia res, entonces... A ràdio sempre n'ha hagut, perquè sempre n'ha hagut, però el tenia qui el tenia, comprens? Ràdios no en tenia ningú. A les 1000. Allí en el carrer que jo vivia d'allí, a l'última casa, a una que li deia la Ratà, eixa tenia una ràdio i donava notícies de quan a fulano l'han mort. I això se sabia. I així no se comunicava tot. Però a ràdios en tenia qui en tenia. No en tenia pràcticament ningú. Pues es quedava mon pare soles en casa. Entonces ell, els ratos que tenia, que no anava al camp, i plovia, entonces pues es començava a fer el que sabia. Hi va haver una radiet perquè entonces tindre una ràdio era quasi tancar-te. I entonces ell va fer una ràdio d'una caixa de sabates, i jo no sé què posar dins, que en unes coses d'així que posaven ahí se sentia tot. I això era una ràdio que us fa una caixa de sabates, però no s'havia de saber, perquè el que més mal era tindre una casa una ràdio. I la ràdio el tenies que tindre molt baixet si volies saber alguna cosa de l'altre bando, comprens? Sempre amagat i en molt poqueta veu perquè no te passara a tu res. A mi no em deixaven sentir la ràdio perquè era massa xicoteta. I em deien, tu a jugar. I jo me n'anava. Però en molt poqueta veu i tot apagat, perquè si en cas anava algú per el poble per donar els xivatassos, doncs que no... Un telèfon que enxugotiu, però només ràdio. Però allí anava dient el que volien. Així que ara tenen de notícies dels lladres i que no són lladres, entonces no. Entonces diuen el que volien. Sí, diaris molt amant, diaris amant, i contaven el que volien. Per cert que en ma iaio sempre feia, ja ha vingut el mentirós, que era el diari, perquè contaven el que volien. Diari n'hi havia alguns, i per sort ma mare li agradava llegir-lo. Entonces, ella llegia per on estaven les tropes, i en casa la iaia es reunia algunes veïnes i anaven a saber per on estaven les tropes, si adelantaven, si no adelantaven, si eren els nacionals, si eren els del mando que teníem, que nosaltres estàvem en els rojos que deien entonces. I mon tio li deien Cirilo, pobret, que s'ha mort. I ell llegia el diari fort en la taverna. I els homes, com n'hi havia molts que no sabien llegir, se ficaven en ruedo i l'escoltaven. I ell llegia. Quan s'acabà la guerra, quan el van juzgar va dir que llegia el diari antes de guerra per informar als homes. L'únic que li va dir. Va estar 22 mesos tancat. Del telèfon de l'Estat, i anaves tu i pagaves, i parlaves de la persona que anaves al paperet. Volies parlar amb el metge per telèfon i anaves a la telefònica a parlar. Per carta, tot per carta. Les mares enviaven cartes als fills i els fills a les mares. Però moltes cartes es perdien, però perdudes entre comilles. I les cartes, escrivies la carta, la tiraves al buzó i feia camí. Però com antes de plegar a la mare es llegien les cartes, doncs moltes cartes no aplegaven.
I en la carta deia que havien entrat en guerra, havien fet un combat, estic bé, mare, estic bé, anem a sopar un dia, però també deia que fulano l'havien mort i el meu germà també l'havien mort. Això era d'allà al carrer on vivia jo. En fi, que hi havia comunicació. L'abuela només recibia un del fill, en seguida l'enviava. I a lo millor tardava i tardava, i no el recibíem. I em deia, no us ha plegat. I al cap de molt de temps venia una carta, i diguent-li que no l'havia escrit, i ma abuela deia, sí que t'ha escrit, el que passa és que no t'ha plegat. Que feien el que volien en el correu. I quan s'enteraven que havien mort un fill, tu què faries? Plorar, no? No es ficaria vinga a reir sa mare o son pare, a plorar a tope. I això era, les notícies de la guerra.